Gràcies, Joan, per això, perquè he pogut fer aquesta xerrada aquí en el local de Can Saladrigues, que era un lloc adequat i molt oportú per fer-ho, i per tant ens heu acollit tota l'Assemblea Social del Poble Nou en aquest local, i sempre és d'agrair. Bé, i ara presento, tinc l'honor de presentar a l'Arcadi Oliveres, i presentar l'Arcadi per un cantó, doncs, és molt fàcil, perquè clar, presentar l'Arcadi, com quan tots el coneixem, doncs costa ben poc, és a dir, que té poques coses ja a dir. I per altre cantó, té poques coses ja a dir, perquè clar, tothom l'hem vist per, doncs per tot arreu, tothom l'hem vist prenent postura des de fa molts anys, l'hem vist per articles del diari, l'hem vist per la tele, i inclús últimament, ja perquè es faci més famosa encara, inclús a Polònia. És a dir, que ja, ara sí que ja, famós l'Arcadi, famós el moviment dels indignats. Només podríem donar-li moltíssimes gràcies a l'Arcadi i com a gràcies podríem... Podríem donar-te un petit obsequi de l'Assemblea Social del Poble Nou, del moviment dels indignats del Poble Nou, que és la nostra samarreta emblemàtica, que faria em fa molta gràcia que hem tingut una l'Arcadi, i així pugui ser un mes dels indignats del Poble Nou. Bé, doncs molt bona tarda a totes i a tots. Moltes gràcies als indignats del Poble Nou, presentats aquí per la Carlota, que ja em va perseguir, un bon sentit de la paraula. Tots un bon sentit de la paraula. Durant molt de temps per tal que fem aquest acte avui aquí. Gràcies també a aquest centre social, que ja és, que jo sàpiga, que la segona vegada que en bref, termini de l'any, ara dèiem el senyor Rubí, i gràcies a tots vosaltres per seguir presents doncs, aquesta tarda. Avui no se m'ha demanat tant que parli de la crisi, que és un tema que ja ve reiterativament tractat des de fa molt temps, sinó d'una cosa que no sé si és més perillosa o menys, que és de les sortides de la crisi. És una mica diferent. Per tant, no explicaré tant tots els orígens, totes les especulacions, totes les derivacions que ha sigut de la crisi, sinó aquelles mesures, 8, 9, 10 mesures, que jo penso que s'hauria de prendre perquè sortíssim de la crisi i encara no sé què vol dir sortir de la crisi. Això ho anirem a prohibir després de mesura que vencem. En tot cas, el primer que voldria dir és que aquesta és una crisi generada, això almenys sí que s'ha de dir, sobretot i fonamentalment per l'especulació financera. No totes les crisis són d'origen financer. Recordem, per exemple, que fa 30 anys estava una crisi que no en deien pas crisi financer, en deien crisi del petroli. Ara estem, en canvi, en una crisi que té origen financer i, per tant, jo tinc la impressió que les primeres mesures, que són les primeres que tractaré allà d'aquesta xerrada, hauran de ser forçosament mesures financeres. I la primera mesura financera, que molts ja la coneixen, perquè últimament s'ha posat molt de moda, es diu taxa TOM. Què més s'ha de fer per avançar cap a la resposta de la crisi? Doncs jo diria que la segona cosa que cal fer també és aprovar molt, però no s'ha de fer res, que és eliminar el frau fiscal. Tercer, i ben important, nacionalització de la banca. Que ningú s'espanti per això de la nacionalització de la banca. Hi hauria d'afegir nacionalització de la banca que rebut diners públics. Què més cal? Doncs bé, nacionalitzar la banca, penso que ja està a dir, i en segon lloc, preocupar-se també de les caixes d'estalvi. Si no ens agraden els bancs i no ens agraden les caixes, què hem de fer? Buscar l'alternativa. La tenim? Sí, petitoneta, però la tenim. Com vostè sap, aquesta alternativa que existeix, i ja fa alguns anys que ha començat a funcionar, es diu Banca Ètic. Sisena i última mesura financera. És a dir, dos o tres que no són financeres. Però, mira, aquesta que els diré, per això els hi sorprendrà. Però els hi asseguro que cada dia me la crec més i més i més. Cal abandonar l'euro. Cal abandonar l'euro amb rapidesa i precipitació abans que l'euro s'enganxi de dia lliurement. Passem ara a les altres propostes, que són 4 o 5 propostes més que els volia fer de resposta a la crisi, independentment de les respostes. Perquè és evident que el problema més greu
És a dir, l'origen més greu són les finances. Però el problema més greu de la crisi no són les finances, és la desocupació, és l'atur. Allò que la gent més preocupa és l'atur. I els hi asseguro i poso la mà al foc que és l'únic que es pot fer, i no es pot fer res més, que és repartir entre tots el treball existent. Que els que tenim feina treballem menys, perquè els que no tenen feina treballin més. I s'acord? I no hi ha res més. I serien, per dir-ho suaument, respostes solidàries, per dir-ho més fortament, respostes caritatives. Bé, això és justícia, això és caritat. I les coses no s'han de reclar en caritat, s'han de reclar en justícia. Perquè una cosa que sap, quan la justícia no funciona, ha de ser. Mai podem recuperar el creixement. El creixement s'ha acabat. No podem seguir creixent. I els asseguro que la despesa més inútil i més absurda que tenim, per descomptat, és la despesa militar. No podem seguir gastant diners. I menys encara per enviar tropes a Líbia o altres crims com acaben de fer. Mira, d'aquesta crisi se'n poden dir moltes coses. Però el que no podem fer mai, és fer-ne pagar els plats trencats als immigrants que no en tenen cap. Saben quin és el saldo publicat cada any des de fa 8 o 10 anys i encara reproduït a la caixa en aquest estudi? 6.000 milions d'euros a favor nostre cada any. Si tenim en compte que Espanya té 55 milions d'habitants, vol dir que els immigrants cada any a nosaltres, via pressupostos de l'Estat, ens regalen 110 euros per cap. Frau fiscal, nacionalització de la banca, cura de les caixes d'estalvi, banca ètica, trencament. Que els que tenim feina treballem menys, perquè els que no tenen feina treballin més. Respostes solidàries. No podem seguir creixent. És la despesa militar. Els immigrants que no en tenen cap.